I aleshores para.
Yo he feito aquest robot que, bueno, que consisteix en una cinta, la que té un motor i dos llums. Quan s'encén la CPU, això comença a girar i aquestes dos llums comencen a encendre i apagar-se alternadament. Aquest és el toro, que ha tingut els seus efectes i els seus avantatges. Un dels avantatges, bàsicament, ha sigut que vam agafar un robot ja prefabricat, per així dir-ho, i li vam afegir això que puja i baixa la bola de palla, i també li vam afegir com una cabina així, que no serveix per res, però... queda bé. Un dels efectes que va tenir aquest robot va ser que quan la bola estigués en aquesta petita caixa que teniu aquí, el robot fes que això pogués pujar. Quin era el defecte? Que aquests sensors ultrasons, quan emetia un ultrasó, la bola, que és esfèrica, tornava el so cap a un altre costat. I llavors vam tenir que pensar com es podia solucionar i posar-lo a tants centímetres perquè pogués arribar a l'ultrasó adequadament perquè el robot el pogués pujar. Un altre dels problemes que vam tenir també va ser com transformar una cosa tan simple, que sembla simple i és molt complicada, que és transformar l'energia del motor mitjançant engranatges i engranatges rectes per pujar i baixar la bola, en aquest cas. També li va posar aquí un sensor de llum que funciona igual que un cavall o un poltre, va rastrejant la línia, quan detecta el blanc se'n va cap al negre, quan detecta el negre se'n va cap al blanc. I així pot anar cap endavant. I aquest és el programa que hem fet servir per la cinta. Primer, el motor de la cinta s'encén, arrenca, i després passa aquí, que és un bucle, que vol dir limitat, això vol dir que les dues llums s'encenen alternadament i quan han passat 20 segons, això d'aquesta combinació de llums em para i també el motor de cinta també para. Aquest és el programa del toro, que comença amb un bloc d'ultrasons, amb un bloc espera associat als ultrasons, que, com ja us he explicat abans, detecta quan està la bola i la puja i la baixa, i després tenim el mecanisme que ja us he explicat, que és quan detecta el blanc se'n va cap al negre, i quan detecta el negre se'n va cap al blanc, no és igual on estigui, i això està associat a uns sensors ultrasons que... i bé, quan arribi a un lloc, val i tot. Una altra cosa que no us he explicat és que quan detecta la bola fa un gir sobre ell mateix i queda cap avant. El poltre segueix la línia fins que detecti un objecte a menys de 5 centímetres. Llavors es para. Aquest cavall el que fa és rastrejar la línia. Encara que vagi a poc a poc és suficient. Ara no sé, sembla que ens ha resultat el problema. Si l'ajuda. Sí, perquè normalment se'n va cap a l'esquerra. Bé, el que pot fer és deixar-ho. Ja ho sé, sí, era millor. Vale, sí. Gràcies.
Bueno, veieu una idea, eh? Sí. Ja, el que és molt interessant és el mecanisme aquest d'aquí que ja ha explicat ell, que té tres engranatges, més dos més grans en aquí per fer que les potes vagin girant, no? Però bueno, ja més sembla fàcil, però és complicat. No, no sembla fàcil. No. Puedes para allá. Bueno, representava que era un insecte, que bueno, quan no tenia la CPU aquí, evidentment. Quan li va posar ja no semblava, però ja ho veieu. El que és l'insecte, té tendència a girar sempre cap a aquell costat, però és molt sensible i camina molt lentament. Potser direu que no camina, o sigui, que no es mou, però sí ho fa. Es mou cap a la llum. Bueno, ara està avançant. Sembla que no, però... Doncs bé, el remol funciona quan el potre pressiona el sensor de tacte i aleshores segueix la línia fins a trobar l'estable. L'estable, molt bé. Ara, quan encengui la... Bueno, quan encengui la CPU, bueno, la cinta començarà a girar i aquestes dues llums, com us he dit abans, s'encendran i s'apagaran. Bueno, ara ja l'encens. Ara, aquest tot es gira. Bueno, comença a caminar igual que els cavalls i el camió del remol. I bueno, detecti l'estable. Vale, perfecto. ¡Bravo! Això és la grua i el que hem fet és muntar-la de la manera que pugui agafar la bola quan el toro li deixi i llavors agafarà la bola, tancarà aquestes dues pinces per agafar-la, tornarà cap enrere amb la bola a les pinces i anirà fins a portar-li la bola als cavalls on els cavalls se'n menjaran.